Som dijous 3 de juliol de 2025 i esteu escoltant la Rebotiga de Catalunya Religió. Ja sabeu que és aquest espai en què la redacció ens reunim per parlar dels temes d'actualitat d'aquests darrers dies. Hola, Jordi Llisterri. Déu vos guard. Hola, Pau Duran. Maria. Hola, Ana Guimarà. Hola. Avui també hem d'anunciar l'última rebotiga del curs, no vol dir que pleguem, sinó que agafem unes mini vacances de la rebotiga. Ja està tallant la Via Laietana demanant que continuem. La Via Laietana reformada està per això. Sí, des d'aquí podríem sentir els crits. Com sabeu, estem al costat de la Via Laietana i el primer dia que vam arribar hi havia una manifestació i continuava tallada. Sí, ni un arbre, això ho hem de dir, però en fi... Però no es poden posar arbres a la Via Laietana. No es pot posar arbres, en fi... Home, sortiríem les arrels pel metro amb la línia 3, que agafem una part de la redacció i seria encara pitjor per veure-la aquí. No portem ni un minut i ja estem decidint com ha de ser l'urbanisme de Barcelona. I a part estem fent un programa molt de Catalunya parlant només de Barcelona. Sí, bueno, això seria un altre tema. Els urbanistes. Sou uns centristes, no en parlis, però en fi. Centralistes. Centralistes, sí. Bueno, centristes, home. Tu estàs assegut al mig, Jordi, per tant... Hem de dir també que la calor ens comença a afectar. Ja ho hem dit diverses vegades, que aquesta sala està poc climatitzada, però això se solventarà. Poc, per no dir res. No, però dins dels límits legals. És a dir que farem aquesta rebotiga de comiat de curs de la rebotiga, però nosaltres continuem treballant. De fet, és que ja sabeu que el nostre portal és 24/7, que es diu, és a dir, no tanca mai, sinó que ens anem rotant i fent guàrdies, però de moment continuem treballant tots al peu del canó, simplement que aquest espai radiofònic que li diem així en podcast, doncs l'aturarem fins a nova ordre, fins al setembre. M'agradaria fer una mica de repàs, perquè clar, s'acaba un curs escolar, això ja no anem a l'escola, però tenim aquest punt de fer balanç, i és que hem tingut moltes coses aquest any, com cada curs, però quan anàvem repassant ara quantes coses hem fet, és que n'hem fet moltes, queda una mica malament dir-ho, però és que és veritat, continuem fent moltes coses. Fem moltes coses. Hem de dir, fa un any que es va incorporar el Pau. Los catalanes hacen cosas. Sí, los de Catalunya Religió también hacemos cosas. El Pau fa un any que es va incorporar a la redacció, l'han agafat més responsabilitat amb la sala, amb els vídeos a TikTok. Jo crec, no sé si podem dir ha nacido una estrella amb el tema del TikTok, però és veritat, també hem començat els vídeos a TikTok amb aquest estil que feu entre l'Anna i el Pau i que continuï per molt de temps perquè funcionen molt i molt bé. Fem un repàs també d'altres coses que hem tingut, pensàvem en les rebotigues d'aquest curs i Déu-n'hi-do, vam començar xerrant online des de casa cadascú després de la pandèmia i ara ja tenim aquesta sala que també, de fet fa un any, no? Des del gener. Des del gener que tenim aquesta sala. No, l'any passat. L'any passat ja. Any i mig. Any i mig, és veritat. Va venir la sala abans, d'acord. És que han passat tantes coses en aquesta sala. Però l'hem amortitzat bé, malgrat els problemes tècnics que sempre hem tingut. Bueno, problemes tècnics i que ens van entrar a robar. Que això també va ser important. És veritat, a l'agost 2024. Sí. Però d'acord, hem fet moltes coses. Hem tingut força gent connectada, també han vingut i les volem repassar. Hem tingut personalitats del nostre àmbit, com pot ser l'arquebisbe Vives, que ens va donar un apunt molt simpàtic des de Terra Santa, perquè amb el telèfon no ens sentia bé i el vam haver de tallar diverses vegades. Tenim una anècdota molt bona. Que estava anant a fer una entrevista a l'aeroport enmig de controls policials. El van parar els controls policials, sí, a Jerusalem. És a dir, Déu-n'hi-do les coses que hem fet, però la conversa, les taules que té aquest senyor ens les va demostrar en aquell moment, que no va aturar ni la conversa mentre sentíem polis. També en Cristóbal López, l'arquebisbe de Rabat, que després del conclave... Cardenal, ja l'he fet arquebisbe, pobre. No, cardenal arquebisbe, sí. Que hem tingut un cardenal. Sí, que ens va donar el titular simpàtic de la paella, després del conclave, la podeu recuperar. També en Jordi Bartomeu, capellà de Tortosa, però que fa molts anys que treballa al Vaticà, fent allò que ningú voldria fer segurament, que són les activitats especials, no sé ara com aquest concepte, però sí, l'ha enviat a missions especials del papa francès i jo crec que és un càrrec que continua. Com ens va dir ell, doncs també va ser un apunt, jo diria, molt bonic, personal, de com havia viscut ell la seva relació amb el papa Francesc just després de la seva mort. I també hem tingut algunes fundacions que han anat fent aniversaris, com la Fundació Osses, que treballa amb les discapacitats intel·lectuals, però també Mans Unides, que ens va atendre la Mireia. Vau dir.
També l'Audir, això la setmana passada, amb el fundador. Que avui fan la festa dels 25 anys. El SEM la veu abans del 8 de març. El SEM la veu, però també la Maria Bargalló amb els 10 anys de l'encíclica Laudato Si, els passebristes amb tota la polèmica cada any del Nadal i el pessebre a Barcelona, amb en Porta, que és el passebrista per excel·lència, en Josep Porta, el Bernat Vivancos, que també ens va regalar uns clips de vídeo fantàstics entre la gent i la J-Lo i de més, l'Antoni Gomila, que feia tot el pregó de Setmana Santa de Catalunya Sacra. Que hem tingut fins i tot convidats accidentats. Ah, sí? Sí, que el Toni Gomila havia caigut i pobre ens va sortir amb una tirita. Bueno, però això és bonic, perquè dic, és que no ens diuen mai que no, o sigui, no ens deixen mai tirats. Si de cas hem tingut nosaltres certs problemes tècnics, però és veritat que el convidat no ens ha passat mai. Es va connectar, que tal com s'havia compromès, i com el veiem allà amb la tireta posada al cap. Semblava un matón. Sí. Bueno, també hem tingut altres coses, no? També, ens ha vingut a visitar el bisbe electe de Lleida, bisbe Dani Palau, però també hem parlat de temes que ens han colpit molt, no? Com la mort del papa francès, tot el seguiment que hem fet aquí, el nou papa Lleó XIV, però també la mort de la Vicky Molins, de la Imma Bonada no fa massa. Hem parlat de les ordenacions que hem tingut, l'ordenació episcopal d'Urgell, l'ordenació episcopal a Sant Feliu, nomenaments diversos i deixeu-me dir també aquell repàs d'obituaris que hem anat fent perquè malauradament s'anaven encavalcant. No? M'agradaria esmentar alguns, no perquè tornem a fer anàlisi, però perquè penso que recordar potser les persones que han mort també és un gest bonic. Hem tingut l'obituari del González Faust, de la Imma Bonada, que ho dèiem, també la marxa i comiat del monestir de Pedralbes. No han mort, però ha estat una mica com un dol, no, de Barcelona. No, mossèn Amiell també, mossèn Barberà. No, mossèn Amiell recordem qui és, perquè molta gent no ho sap. Sí, el mossèn per excel·lència de la Vall d'Aran, que va fer molt per l'aranès, no? I va traduir tots els documents d'església en aranès. Que no sé si ara deu quedar algun mossèn que parli en aranès. Crec que era l'últim, perquè de fet ho vam destacar a l'obituari. Si no era l'últim, dels pocs que deuen quedar. Tampoc entenc que per la població que té la Vall d'Aran, per una qüestió estadística, no devia haver-hi 50 mossens que parlessin aranès, però si n'hi havia 2 o 3 jo crec que ara no queda. De moment, o algun jove que es vulgui fer mossèn, no ho sabem. I deixeu-me esmentar mossèn Vergés, que malgrat es va morir a l'agost de 2024, doncs clar, ens va pillar mig de vacances, que no fèiem rebotiga, vam tenir un record a les primeres rebotigues, però per nosaltres és important i per molta gent que ens consta, doncs també, no? Aquella gent discreta que va fent en tota la seva vida i que el llegat continua i que va ajudar molt. Dit això, m'agradaria preguntar-vos també el balanç, clar, de curs. He dit totes les coses que hem fet, n'hem fet moltes, però dic, si haguéssim de destacar alguna cosa, ara potser, clar, jo recordo una del Pau, que també ens va emocionar una mica com explicar, però a veure si és per tu alguna peça d'aquest any que diguis la recordo especialment. Bueno, me l'ha visitat el mossèn de Tor. Exactament. Per mi va ser una experiència. El tenim allà, no, Tenim aquí encara l'estampa del Movimiento Sacerdotal Mariano, Moviment Sacerdotal Marià en català, que ens contempla a cada rebotiga. Ens contempla però no ens ajuda de moment, aquí en aquesta sala, no sé què està passant. No. Bueno, vull pensar que ens ajuda perquè podria ser pitjor. No, us ho vaig dir jo que havíem de posar l'estampa de Gaudí. De fet, vam demanar un exorcisme, o sigui, podria ser. Però, en fi, això serà una altra rebotiga. Sí. Potser podem entrevistar un exorcista que ens expliqui aquesta tasca, que també és molt interessant i molt necessària, i que ens pugui fer, potser nota alguna cosa aquí. Fora bromes. Però dit això... No sé com hem arribat fins aquí, però... Amb la peça especial. Mort qui t'ha mort. Doncs... Clar, és que mossèn de Tor, sí. El mossèn Diés, diguem que va ser una experiència fantàstica, el fet de poder conviure amb ell allà a la vall de Cardós, fer un fred tremendo. Vull dir, ara amb la calor... Ara amb la calor és estrany. Però era una cosa, vull dir, impertèrrit estar allà aguantant el fred, i hi havia congestes de neu perquè feia poc que havia nevat amb aquelles primeres nevades de la temporada, però va ser una experiència molt maca i, bueno, de fet, tot el tema del papa també, vull dir, crec que
vam estar molts mesos seguint tota la malaltia, amb l'ingrés al Gemelli, els rosaris convocats pel cardenal Parolin. Tots aquells comunicats de la butaca, totes aquelles... Exacte. Aquelles coses que anàvem dient. Esmorzat a la poltrona. Les expectatives i va, sí, Déu-n'hi-do. I tot el conclave, clar, i el procés d'elecció del papalló. Sí. Ha estat el nostre any, una sensació com de dir, bueno, clar, l'any de Catalunya Religió, també ho diu molta gent, no l'any de Catalunya Religió, però la sensació de que en l'època del conclave, i és veritat, el previ, el durant i el després, allà on la gent s'informava, Catalunya Religió tenia un peu, i això no és fàcil. No tots els mitjans, el que dèiem de la calor. Els mitjans. I a més d'aquesta època els mitjons ja caminen sols. No tots els mitjans van saber jugar aquesta carta i per una vegada que això ens surt bé, doncs cal dir-ho, la veritat, mira, traiem múscul, que per això està a la rebotiga. I encara em vaig trobar en una reunió un senyor, vaig veure per la tele, jo no me'n recordava de què era. És allò que penses que diu. Ara té una impressió que fa com 2 anys que vam canviar de papa. De dir, no, ja fa 5 anys que jo m'he tallat els cabells, vull dir, és una cosa, ja és una altra vida. No, perquè al final estem parlant de l'abril, maig. El 8 de maig va sortir el nou papa, és a dir, en qüestió de 15 dies, un mes. Sí, des del 21 d'abril fins al 8 de maig vam estar 3 setmanes a full. No, però també és aquest efecte que i al principi va haver tots aquells vídeos de broma, bueno, de broma que als capellans els hi passava que durant la missa s'equivocaven de nom de papa. Papa Fran, Lleó. Que no. Un va dir Leonardo da Vinci, sí. Bueno, ara m'he perdut. Que l'efecte tele. No, bueno, sempre estava. Amb el papa. Això, que el canvi de papa, exacte, que una mica la impressió, és a dir, quan va morir el papa Francesc, que a més ens va agafar el dilluns de Pasqua. Amb les mones, sí. La sensació que això, ara què passarà, i ara portem això, que 2 mesos un mes llargs. Mes i mig. Des del 8 de maig. 8 de juliol serà 2 mesos. I ja ho tenim una mica vist, diguem. Sí. O sigui, ja ens estem acostumats a que quan surt el papa surt un altre senyor. Sí. És veritat això, mira. Però més clar, amb l'any del jubileu també vam cobrir l'inici del jubileu i tal. Vull dir, és que s'han ajuntat totes les efemèrides vaticanes possibles, s'han ajuntat totes. Sí, i queda el jubileu dels joves, que ja en parlarem, no a la rebotiga, ja en parlarem a Catalunya Religió, parlarem d'altres coses també. Deixeu-me dir, clar, una de les peces que jo recordo, bueno, no peces, però dic una cosa, a part de la mort del papa, el seguiment del conclave i de més, però una cosa que sí que és veritat que ens va costar una mica és la mort de la Vicky Molins, també el seu comiat, el comiat a Santana, però ara penso en positiu i una cosa molt bonica, quedarà també com molt propi, però és veritat i ho vull remarcar, gratament sorpresa per l'ordenació episcopal del bisbe Xavier. La recordo amb molta estima, és veritat que jo soc del bisbat de Sant Feliu, això ja ho hem dit diverses vegades, però no només per això, també perquè jo crec que l'expectativa era molt alta, no? Dèiem, primer per moltes coses que jo crec que ell mateix ja deu saber, i és que era un bisbe, tot i que queda molt lleig aquest concepte, és un bisbe de fora, no és un bisbe català, ens va sorprendre gratament, era un home que es va presentar el dia del nomenament doncs amb moltíssima discreció i massa timidesa, llavors no sabíem tampoc què vindria, i a mi em va agradar molt coses que s'han criticat en altres cercles, no?, de la seva ordenació episcopal, que hi havia massa diàleg, massa aplaudiments, doncs no sé, s'han criticat, no? Nosaltres no direm, jo dic el pecat, no el pecador, no direm on, però a mi m'ha arribat que hi ha gent molt liturgista que potser li va sorprendre. A mi no. Sí, gent que té poca feina. No entrarem a valorar altres coses, però és a dir que jo ho recordo això i no és per crear cap expectativa amb Lleida ni res, no espero grans aplaudiments, però a mi em va agradar aquest moment en què, bueno, doncs allò d'expressar què és i què hem vist ara, no?, amb continuïtat, és a dir, jo ho recordo molt bonic, també perquè era Sant Feliu, perquè era el meu bisbat, i dic, bueno, i perquè hem tingut moltes ordenacions de cop, estem també en un moment d'impàs en què dèiem quan nosaltres siguem més grans encara hi seran aquests bisbes, no? I bueno, que ens queda com un inici de continuïtat. Jo ho llegeixo així.
No, m'ha sorprès el comentari aquest de la missa, de l'ordenació. Però això ho vam parlar, això? Ja t'ho vaig explicar? La meva memòria sabeu... No, i a mi em va sorprendre en negatiu que em diguessin això. A veure, era una persona, no puc dir sectors. No, vull dir, que a veure, que és que totes les ordenacions, jo crec que és bonic que tinguin el to també més en funció familiar, de la personalitat de cadascú, i més val una ordenació així més propera i més familiar que dius tu, que no una ordenació d'aquestes molt jeràrquiques i tal. Per exemple, la Còrdova de l'última que hi ha hagut a Barcelona, que no era ordenació, era presa de possessió del cardenal Amella, i clar, com que és Barcelona, tot pot ser molt rígid, coneixes poca... O sigui, hi ha molta gent... També per dir el contrari, amb l'ordenació dels auxiliars que hi ha hagut a Barcelona, per exemple, sí que s'ha pogut mantenir més aquest to, però clar, no hi havia tanta parafernàlia, no? Però en aquest cas, vull dir, que tot i que hi hagi el to personal de cadascú, també va passar amb l'ordenació de Fra Octavi i tot això, vull dir, que no hi ha res que se surti del cant. O sigui, si ara ja ho parlem, després de la botiga jo t'explico l'argumentari que em van donar. I prefereixo no sentir-ho perquè és sí, és que és absurd, em va semblar molt absurd. Però clar, que per exemple hi hagi una determinada intervenció, en aquest cas, com es diu, el ball que hi va haver al final. Bueno, va ser preciós allò, I quan saps que és la germana, vull dir que era tot molt bonic perquè és com conèixer la persona que et guiarà a la diòcesi. O sigui, jo em sembla que el Pau també no són partidaris de fer grans invents amb la litúrgia. Què vols dir, Pau i jo? No, jo estic d'acord amb això. Ja sabia jo. I com és que a mi no m'has inclòs i a l'Anna? Que sóc més liberal, però què estem dient? Però tot i això... Ara estic en xoc. Bueno, clar, és que tampoc cal fer... Se m'han acusat de coses que jo no... Sí, tampoc cal fer les misses en pavimbo, vull dir, això és el que vull dir. Però jo no ho faig, això, mare meva. Dic, no sé què estem dient ara. Que innovar està bé, però que la litúrgia és la litúrgia. Vale, però dit això, que hi hagi coses... Estem creant estem obrint unes caixes aquí. Que hi hagi coses d'aquest tipus que no trenquin això, i a part, normalment que són coses que es fan... Escolta, és com quan, per tradició, hi ha molts pobles que a la festa major els gegants entren a l'església, doncs això està molt bé. A Badalona es fa, per exemple, entre l'Àliga... I jo crec que el missal no té previst gegants i capgrossos. Que entra una àliga de cartró i de capgrossos, sí. Bueno, pues no us diré un capgros que tenim a Sant Feliu, que no sé si entraria, però després us ho dic. Refereixes a... Sí, un capgros. No, per favor. Ui, la calor em senta fatal, però què és això? Dic, comentar l'actualitat d'aquests darrers dies, jo no sé en quin moment estem parlant de tot això. És a dir, no, un capgros que no sé si seria massa irreverent en una església, però en fi, no vull dir més detalls ja. Doncs en què et quedes tu, Jordi, d'aquest curs? Clar, evidentment ja ara faré allò de dir diverses coses per no quedar-me en cap. Sí, bueno, com sempre. Però és evident que hi ha el tema del papa, que clar, això ens passa, i esperem que sigui així, cada 15-20 anys. Sí. No és l'esdeveniment de la mort del papa, no és una cosa que em pots veure 4, 5, 6 al llarg de la teva vida, per qüestió biològica, doncs jo hi era quan va morir Pau VI i Joan Pau I, però clar, no tinc cap mena de record ni de consciència, per tant això és important. Però sí que és veritat que jo crec que aquest any, per el que és la informació local, ha marcat molt tota aquesta, successió de bisbes, i faig la broma que en un any he anat més vegades a la Seu d'Urgell que en els últims 30 o 40, em sembla. En tota la meva vida hi havia anat 5 o 6 vegades i en un any. I a Montserrat, quantes vegades... I ara és el que tenia. I el següent era, clar, tenim l'any del mil·lenari, que també això ens ha portat a anar a Montserrat. A veure, Montserrat potser hi havia anat més vegades que a la Seu d'Urgell, però tampoc és un lloc on cada mes hi anés. Cada 15 dies anàvem. I en una setmana 2 o 3 vegades vam anar. Exacte, hi ha hagut setmanes que hi hem anat 3 vegades en 8 dies. O que dilluns posava el Jordi, el dimecres posàvem nosaltres, era com un una mica excés. I crec que aquella setmana va coincidir que tu i jo vam anar 3 dies i ells, em sembla que era la mateixa setmana, també van anar a fer no sé què. Sí, és possible, Sí, és veritat, el mil·lenari, clar, és una cosa que ja hem integrat a la nostra vida, com si fos. No sé. La pregunta és aquesta, què faran quan s'acabi el mil·lenari, perquè és que és un no parar. Alguna altra cosa. Ara l'última, que era el del Barça i... Sí, la Montserrat i Blanquerna. Exacte, Blanquerna, que van a l'Anna. Sí. I coses que fan, no? Vull dir, totes les agrupacions i falta Catalunya Religió. Es veu que Religió. va anar un senyor de Madrid, també, però no recordo. Bueno, ni idea, no sé, jo no n'he
vist. Jo no tinc record tampoc. No sé, no el coneixíem. Fent aquesta esment de broma, alguna cosa més a part del mil·lenari? No, abans que ho compliqui més, no. No, doncs... Però del mil·lenari és veritat, perquè és curiós la quantitat de gent que s'hi ha volgut apuntar també. Sí. O sigui, us imagineu això? És a dir, nosaltres fem 15 anys aquest any i a Catalunya Religió. T'imagines que tothom hagués volgut venir un dia aquí a veure què fem? Clar, el primer dia fa molta gràcia, el segon dius, ai, quanta gent, quina patxoca. El tercer ja comences a dir, ens està complicant la rutina. I el cinquè penses, per què? En quin moment? Bueno, per això també dius de la importància pel país que té Montserrat, perquè, clar, nosaltres cada dilluns pràcticament recollíem el que havia passat el cap de setmana a Montserrat, i que si els bastoners, que si el hoquei català... Cada dilluns hi havia alguna cosa. Cada dilluns, i a més... Els bombers, la protecció civil... Transversalitat absoluta. Gent que en la vida hagués pensat de veure fent alguna activitat a Montserrat, doncs allà a la plaça, i a la missa, no sé què. Bueno, i els que no han publicat, perquè allò la trobada d'administradors de finques salvatges. És que pràcticament cada dia és veritat, allò em va frapar perquè vaig pensar, caram... Bueno, m'ho acaba d'inventar, No, jo crec que alguna associació... Els apis de no sé on es van trobar. Sí. Com hagués pogut dir el gremi de peixaters. No, és que jo crec que molts gremis i tot això, o sigui, no, de debò que amb això, en tota broma, és real, en el cas de Montserrat i el mil·lenari. I ha pujat tothom. Això és veritat. No, aquesta idea d'acollir tothom, d'acollir a tothom, potser aquest any diran... S'han excedit. Sí, potser caldrà posar matisos. Dir, bueno, ja anem tancant. Tothom, però amb 2 o 3 anys vista. Dic, amb un horari reglat. Sí. Dit això, Anna, tu què recordes? A veure, els moments de rebotiga o què? Els problemes amb la sala. Sí. La veritat que estava pensant, i em costava una miqueta com no repetir-me, perquè al final jo crec que a mi a nivell laboral, professional, inclús personal, tot el tema del papa i conviure-ho amb el Pau i compartir doncs, aquests moments d'anar a tope, però a la vegada com viure un moment històric, perquè al final és això. Jo crec que a mi com professionalment m'ha omplert molt, i amb els amics ho parlava molt també personalment, de jolín, és que és algo com molt xulo, que vale, hi ha molt de curro, però està molt bé de poder viure un fet històric, no? I després potser no és tant com un tema o tal, sinó doncs, tot el treball que fem doncs, amb els TikToks, que pot semblar una cosa més de broma i tal, a mi personalment també m'ha com ensenyat molt, que al Pau li agrada i domina moltes cases i molts temes, i que al final doncs crec que són temes divulgatius, i que de fet l'altre dia quan jo vaig anar a Montserrat jo vam estar menjant al costat d'unes monges i em van dir que els vídeos aquests els agradaven molt, que no m'ho puc creure. Clar, no m'ho havia dit, o sigui, no m'ho havia dit mai. Els meus pares, els meus amics, algú altre, i era com, bueno. Objectiu assolit. Unes monges, i al final l'edat, o sigui, jo també penso això, l'edat... Pues, sí. És difícil. No, hem arribat ja al nostre límit, diguem, el moment en què... que els agradava molt i que era que realment s'entenia divulgatiu, i llavors em vaig quedar bastant com amb aquesta part, no? Doncs arriba el que fem, doncs arriba, i això és lo xulo. Bueno, i que hem demostrat que amb el TikTok també hi té cabuda la informació religiosa, no? D'una altra manera, que això jo crec que és un objectiu que no ens havíem marcat tant així, però que hem descobert. Perquè al moment Habemus Papam és idea del Pau o de l'Anna? A veure, a mi m'agrada molt el teatre. Llavors jo crec que va ser una cosa com... És molt teatral. Però tu li vas dir al Pau, mira Pau, puja allà dalt i fes Habemus Papam. Sí, com dient de balcó. Llavors vam dir, anem de fer l'escena del balcó. Això no el podrem repetir. No, mala sort. Que clar, des de la casa de l'Ardiaca, que el que haguéssiu volgut és fer-ho des del balcó del bisbat. Clar. Però això ja era una gestió ja difícil. El que a mi m'agrada molt van ser la cara de tots els turistes que no acabaven d'entendre ben bé que feia un penjat a la casa de l'Ardiaca. Bueno, però com en aquells carrers sempre hi ha algú que canta, que demana, que crida... Els turistes estan fent a tot. No passa diguem res. que cridar l'atenció tampoc la cridava. I així va el gòtic. Cridar no havia cridat molt, com el micro ja s'ha Ja no cal que cridis, Pau. Sí. Habemus Papam. Clar, ella estava lluny de la càmera, però clar, el micro el duia sobre. O sigui, la gent del carrer veia un senyor fent així amb les mans, però no... Miraven com cap a la meva zona i tampoc no m'acaben de veure que jo estava gravant. Ai, mira, un taradet, doncs ja està, saps? Sí. No, però jo ara que l'Anna recordava això del papa, jo recordo una escena que a mi personalment doncs, em va agradar molt, que és aquell dia de l'elecció, aquell 8 de maig,
que estàvem aquí a la nit, que devien ser, quarts de 12, quarts d'1, que després d'haver entrat la peça us estàvem seguint per les xarxes, anàvem fent les publicacions i tal. Just abans de marxar vam imprimir la foto del papa i ens vam fer un selfie amb la columna davant de la taula. És veritat. Que ens vau enviar per WhatsApp. Sí, a mi em va emocionar molt aquella foto, també ho he de dir, Sí. A mi allò em va agradar, vull dir, és d'aquells records que dius, mira... Bueno, a mi em va agradar especialment com pensar, clar, no ens vèiem, perquè un estava a un lloc, l'altre a l'altre... No, perdó, he fixat la dada que quan ho ha explicat deia, perquè amb el Pau i jo... Clar, però perquè nosaltres vam desaparèixer. Sí, jo hi ha hagut un moment que he pensat... Jo també estava treballant. Això va morir el papa, tu i jo vam marxar i ho vam portar ells. De fet, estàvem de dol, vull dir, ja vam marxar a plorar una mica. No, però aquest moment... Ui, sembla que estic emocionada, però estic més refredada que emocionada. Però jo vaig pensar, no sé si aquella foto em va enganxar a la ràdio... Però clar, o sigui que no és una cosa que puguis comentar i va ser molt bonic perquè anàvem mirant el WhatsApp com ràpid, si era una urgència, si em deien alguna cosa, si havíem de tal, i va arribar aquella foto i vaig pensar, què bé ho estem fent? Quin equip més xulo tenim, no? Va ser una tonteria, però dic, cadascú està fent alguna cosa. Va ser molt potent, que jo dic, clar que ho fem cada dia, no? Però allò va ser com molt extrem de saber que tots a aquella hora estaven fent una cosa. Sí. No com dient, no, l'Anna està fent no sé què, el Pau deu estar fent... No, érem conscients de dir, és que només estem fent això. Bueno, va ser, no sé, allò que dirien la providència, les coses místiques, va ser molt xulo. Jo recordo estar-te mirant amb tu a la selva amb el Manuel Manonelles, amb en Jordi, i anàvem comentant, la fumata sortirà, no sé què, bueno, les especulacions que feien tot en aquell moment. Sí. Veient la gavina, amb la cria de gavina allà, i recreant-nos en la gavina, i la fumata, i no sé què, i de cop veient la fumata blanca. Clar, va ser un moment bastant... Va haver-hi dubtes, no veiem del tot... És que aquella llum, jo recordo el Xavier Grasset dient, hi ha fumata? O sigui, com dient, no, deu ser el contrast de la tele. Jordi, s'ha de dir tot, no només va encertar que l'escollit seria el cardenal Preva, sinó que també va encertar que amb l'hora no veuríem un borrall pel contrallum del sol darrere la columna de Sant Pere. L'important és la segona cosa que has dit. Sí, però sí que és veritat. Clar, però potser no ho vas publicar això, però això ho deies, és curiós. No, perquè clar, a les 6 de la tarda, clar, depèn de l'època de l'any, però el sol queda molt baix. És que feia molt sol, sí, i a més feia calor, sí. Sí, jo crec que, clar, jo no estava a la plaça, però crec que a mitja plaça el que va veure és un contrallum. Bueno, i com de crits. L'skyline de la Basílica de Sant Pere. Sí, a mi em va enganxar en directe, jo crec que en la vida em passarà mai més això, el dia del meu aniversari. A mi m'encanta recordar-ho, perquè dic, ho recordaré tota la vida, segur. Mira, ara quan parlàvem abans, que no ens en recordàvem de la data... 8 de maig, perquè molt ràpid, dic, això ja, mira, és l'única data que recordaré, 8 de maig, el papa Lleó XIV. Bueno, abans que t'ho feguis, potser que anem tancant ja. Sí. Doncs dit això, bon estiu a tothom, malgrat ens queda molta feina per davant, que la gent que comenci el descans doncs també el tingui, sembla una mica un obituari que estic fent, i ens retrobarem el repòs etern de la Reutiga. Però gràcies també per escoltar-nos, gràcies especialment a totes aquelles persones que són lectores i que tenen el nostre contacte i de vegades ens diuen en to de broma, m'ha encantat això, porteu la mateixa roba que aquell dia, el Pau tal, tenim noms i cognoms, però també gent del patronat que ens escolta fidelment, lectors, altres persones que no ens ho diuen però ens consta. Moltíssimes gràcies perquè això va començar una mica com a recreació professional i la veritat és que és bonic. Dit això també, com sempre, deixeu-me fer la falca publicitària de petició, ja no només de la climatització, l'agraïment també de tota la gent que ens dona donatius, a totes les entitats que ens donen suport en el projecte, perquè sempre diem, sense això no tindria cap sentit continuar, bàsicament monetàriament no tindria sentit perquè seria molt difícil, però també perquè veiem una importància cada vegada que enviem la memòria a les institucions i als grans donants. Així que petits o grans donants, lectors que doneu o que no doneu, però que ens escolteu, que ens llegiu i que ens envieu propostes per correu. Bon estiu, moltes gràcies i fins la propera. Adeu. A veure.